La macrobiòtica no és una dieta, sinó un estil de vida. Una filosofia que defineix una manera de menjar basada en el principi d'equilibri del yin i el yang. És una aplicació biològica i fisiològica d'aquest concepte, segons el qual tot està equilibrat per dues forces, respectant en cada cas la proporció determinada. Per tant, el principi d'una bona alimentació seria prendre aliments que respectin aquesta proporció perquè siguin fàcilment assimilables els aliments yin són, per exemple, els sucres, les drogues i tot això, que et fa eh, un estimulant que et fa pujar però després et relaxa. En canvi, uns aliments més yang, que el que fan són les carns, que tenen més sal i tot això més concentrats, siguis una persona més com quadriculada, podríem dir, no? que tot això afecta a les emocions. Partint d'aquesta base, Zapater és l'encarregada d'impartir un curs estructurat en tres sessions, iniciat ahir la tarda. La voluntat és donar a conèixer com els aliments poden afectar el nostre estat emocional, així com donar a conèixer què és la nutrició perquè alimentar-se i nutrir-se no és el mateix, tot plegat a partir de sessions teòrico-pràctiques amb aliments bàsics. Dedicarem el dedicarem a les verdures, que no als vegetals, perquè és, diguem, la gent no té coneixement de realment com es cuinen les verdures. El segon està dedicat als cereals integrals i el tercer serà a les proteïnes vegetals. Aplicarem una miqueta de tècnica, uns trucs de cuina, una miqueta de tot. La iniciativa forma part d'un cicle de tallers organitzats per part del Pla de Desenvolupament Comunitari de Ripoll, en el qual també forma part el recentment endegat sobre la gestió de les emocions. Han pogut tenir accés a formació, tant sigui lúdica com d'oci com de salut, a un baix preu i gairebé a cost zero. L'èxit de convocatòria d'aquest taller fa preveure que es pugui repetir l'experiència en un futur pròxim.